Entrevista del matí. Anem amb l'entrevista del matí. Després de parlar de cultura, anem a parlar de tecnologia. Anem a parlar d'aquesta iniciativa anomenada el VideoArt Game, aquesta experiència a través dels videojocs que arriba per quarta edició a la nostra ciutat, una edició de consolidació amb moltes sorpreses i que es prepara per al proper mes d'octubre. Per parlar d'aquest tema ens acompanyen els organitzadors Joan Garcia i Jordi Giné. Què tal, Joan? Bon dia. Què tal, Jordi? Com anem? Bon dia, Manel. Bon dia. Bueno, anem a explicar una mica, primer que res, per ficar-nos en context, d'on surt aquesta iniciativa? Tan aficionat ja al videojoc? Més del que ens imaginem. Molt més del que ens imaginem. El que passa que el videojoc sempre l'interpretem com... Bueno, majoritàriament, perquè està a la societat, com un joc per a... Un divertiment. Un divertiment, no? D'agafar el comandament o agafar el telèfon mòbil i jugar. Però avui en dia els videojocs s'han implantat a molts llocs. I esports, conegudíssim, sí. A la medicina, per exemple, uh-huh. o als Serious Games, que és l'aprenentatge a través dels videojocs, no? Llavors, el videojoc va molt més enllà del fet de jugar, és el que nosaltres sempre diem. Clar, perquè tras hi ha tota una experiència tecnològica que crea, doncs, una indústria, que és la creació dels videojocs, uh-huh. i això és important des del punt de vista socioeconòmic i també formatiu, perquè, per exemple, aquí a Amposta crec que s'estan realitzant cursos d'aquestes característiques, no, Jordi? Sí, justament bueno, l'any passat vas començar el curs de grau superior de bueno, entorns virtuals i creació de disseny 3D. Exactament no és així, no, però la idea és que se fa difícil, sempre diem, no, per arrodonir que és el grau superior de videojocs. Mm. Però està enfocat en moltes més coses. Dins del món de videojocs hi ha la indústria del 3D, hi ha la indústria de la narració, de la creació de bandes sonores, hi ha moltíssimes, no, rames o camins dins d'aquesta indústria, inclús també per lo que és la... les petites i mitjanes empreses en col·lació de contingut tridimensional o 3D també. Per tant, és un art, és una tecnologia transversal, de manera que va des de l'ensenyament al divertiment, a la tecnologia, a la ciència, a la indústria. Escoltem-me una cosa. Aquest video art game que s'impulsa des d'aquí a Amposta és referent a Catalunya? És referent a l'Estat? Sí. Sí, sí, sí que ho és. Des de la primera edició, el 2019, quan presentem el projecte a la Generalitat de Catalunya, a la Generalitat de Catalunya dins del Parlament hi ha una taula que es diu la taula del videojoc, i amb el contacte que tenim dins de la Generalitat ens diuen que els sembla fantàstic que féssim un esdeveniment enfocat a la cultura, a l'art i tot això del món dels videojocs, perquè d'esdeveniments de videojocs a tot el país n'hi ha moltíssims, se'n fan moltíssims, sobretot a les grans ciutats, però un que estigui fora de les grans urbes, que a més estiguéssim a 180 quilòmetres de Barcelona o 180 de València, que sigui el sud de Catalunya i que es faci, a més, li donem la volta en això del videojoc per veure el transfons que hi ha dins del món dels videojocs, la Generalitat de Catalunya ja ens van dir que era el primer que es feia així a Catalunya. Per això el nostre eslògan sempre és el primer esdeveniment cultural sobre videojocs del país. L'any passat va venir el president d'AEVI, AEVI és l'Associació Espanyola de Videojocs, també el vam convidar que pogués veure l'experiència que imposta, va venir, li va encantar, i també li van preguntar, sap si a nivell de tot l'estat espanyol hi ha la mateixa associació, no els constava, o sigui que sí, que ens hem posicionat molt fortament i en 4 anys som un referent cultural del videojoc al país, així ens consta. Sí, perquè tenim entès que l'any passat passaven més de 70 professionals del sector i més de 2.500 assistents. Aquest any espereu superar la xifra o això ja és un rècord imbatible? No. Jo crec que no. Jo crec que aquí una de les peces, i això potser t'ho explicarà més Jordi, però estem convençudíssims que una... Bueno, coses que funcionen en caire que fa segur són el que venim repetint cada any, però creiem que el que arrastrarà més és la sala arcade dels anys 80, les màquines arcade dels anys 80. Pensem que això, que estarà obert durant tot el cap de setmana, serà un punt de nexe social, de grans minuts, vamos, i creiem que allà serà on passarà moltíssima més gent, i després hem de comptar que també està l'exposició Nova Pantalla, que serà oberta durant 2 mesos. Fantàstic. Bueno, anem a parlar precisament d'aquesta edició, la quarta, que té algunes novetats i que fa un viatge pel temps des del Pac-Man al Metavers. Explica'm una mica en què consistirà aquesta edició.
Bueno, al final és buscar una mica la línia lògica, no?, que estan tenint avui en dia els videojocs per arribar potser als serious games, a totes les novetats en el món dels videojocs, a l'aprenentatge, no?, del gamificat, tota aquesta forma, no?, d'aprendre dins del món del videojoc, han tingut que vindre des d'un principi, que són el món dels arcades, el món del videojoc simple, el Pac-Man, els primers, l'Space Invader, els mítics jocs que potser molts recordaran, no?, amb molta nostàlgia dels anys 80, que han anat evolucionant fins a tenir el que direm avui en dia. Molt gran, que és el món del metavers. Dins el món del metavers també hi ha, clar, se pensa que està el món dels videojocs, de conferències, de trobades, però és que hi ha molt més. Dins estan les criptomonedes, està el món financer, també està el món de la sanitat. Hi ha moltes vegades que s'estan intentant ara, s'està buscant operar a través del metavers, no?, i de les connectivitats, del 5G, no?, tot aquest món tecnològic que és infinit. Avui en dia no sabem molt bé com està. És un dels punts nosaltres que també volem explorar, no?, des dels principis, des dels principis fins al que estem trobant ara avui en dia. Molt bé, doncs des de l'arcade està el metavers. Crec que els nostàlgics podran passar per la lira ampostina i jugar, com diem, els marcianitos, no? Sí. De fet, pensem que és una part entranyable que enguany té el BAC. Recordem que als anys 80, quan aquí a Amposta, per exemple, hi ha l'eclosió de les sales de videojocs, la lira, els electrònics, els tròpics, no hi havia telèfons mòbils, no hi havia internet en aquella època a les cases com hi ha avui en dia, i les sales de videojocs eren una trobada social entre les colles on es trobaven per després, pues, anar al bar o anar a la discoteca, etcètera, no? Llavors pensem que aquest any la sala arcade, els que ja tenim una certa edat, ens evocarà a poder recordar aquella època de fa 30 anys o 30 i pico ja, i que a més suposo que també portaran els fills o gent més jove a dir, ostres, anem a veure i veuràs tal, no? A més, és que és curiós perquè la gent jove avui en dia també hi ha una demanda de tornar a jugar en aquest tipus de videojocs, no? és com els tocadiscos, no? Efectivament, amb el vinil i la famosa agulla, no? De fet, quan parlem de Pac-Man, la gent el coneixia com el Comecocos, eh? Sí. Els fantasmetes i els Comecocos, que és el que es portava. Això serà una activitat que es portarà a l'Ira Ampostina, però també a l'Ira Ampostina es faran altres activitats, no? Per exemple, un concert. Sí, cada any, menys l'any de la pandèmia, hem intentat també donar-li cabuda al món de la música, perquè avui en dia els videojocs tenen bandes sonores que a vegades són inclús millors que bandes sonores de pel·lícules, no? Estan molt elaborades instrumentalment. Llavors vam apostar que cada edició faríem un concert on s'interpretaria, pues, algunes peces musicals de videojocs, i ho anem alternant. Cada any ho fem amb una banda de la ciutat, aquest any ho fem un altre cop a la Lira Ampostina. És un concert audiovisual, vol dir que hi haurà projeccions, hi ha il·luminació a la sala, a l'escenari, i a mesura que va passant aquest concert, que vindrà a durar una hora aproximadament, la gent també gaudirà d'un espectacle visual. Aquest any l'espectacle del concert està enfocat a Chipic Studio. Chipic Studio és un estudi valencià, és un estudi independent que farà cosa d'un parell d'anys aproximadament. Estàvem facturant al voltant de 40.000 euros a l'any, i gràcies al mecenatge de 240.000 persones fa un salt quantitatiu en la seva facturació, passa a facturar més d'1.300.000 euros. Sí. I això els impulsa, els catapulca a poder desenvolupar videojocs amb una sostenibilitat més gran, que a més han sigut reconeguts ja a nivell estatal, no? Llavors Abraham Kozar, que és el CEO de Chipic Studio, ens va cedir els drets de les seves bandes sonores. Tomàs Simón, músic conegut d'aquí Imposta, ha fet les adaptacions per a banda sinfònica, i la Lira Ampostina les interpreta. Moltes coses, com taules rodones sobre el metavers, en professionals, però ens queden dos minutets d'entrevista i voldria parlar també de l'Ideatró, aquest concurs que posa en solfa la creativitat de tots i cadascun dels aficionats al món del videojoc per tal de tirar endavant algun projecte. Sí. L'Ideatró creiem que és una part molt important d'aquest any, una idea que ja es va fer el primer any, potser en un altre nom, però bueno, és una part superimportant per a que tothom, és a dir, a tots els públics, puguem vindre a gaudir l'experiència de poder crear un videojoc, no? Des de la part d'ideació, per aquí ve el nom d'Ideatró. Durant 5 hores hi haurà 12 equips de 4 persones que estaran competint per crear la idea d'un videojoc. Un videojoc que tindrà unes pautes i hi haurà un presentador que anirà dirigint tota aquesta fase de proves. Cada hora, per exemple, se dirà, bueno, ara anem a treballar sobre
personatges i tindran una hora exacta per a poder treballar els personatges en l'equip. Quan ha acabat, el que està dirigint dirà, bueno, anem a per una altra fase, i així durant 5 fases. Totes les fases al final se diran, no, se ficaran en comú i nosaltres escollirem els 3 millors equips. Els 3 millors equips passaran després a poder prototipar, a poder idear, no, a crear este videojoc acompanyats per mentors professionals del sector, i al final entraran, bueno, competiran estos tres per el millor, i el millor tindrà un reconeixement econòmic de 3.000 euros. Pues no està mal, no està mal a totes aquestes activitats que es portaran a cap, recordem els dies... Del 5 al 8 d'octubre. Perquè creix també... En un dia més. Del 5 al 8 sí. d'octubre, aquest Video Art Game a la nostra ciutat, per gaudir-ne de tot allò que fa referència a aquesta tecnologia, a aquest món virtual, que com deia ahir la regidora i com ha dit també Jordi, a vegades ens escapa de les mans, no sabem ben bé on anem i on estem, però intentarem explicar-ho, intentaran explicar-ho durant aquesta jornada del Video Art Game amb totes aquestes activitats. Joan, Jordi, gràcies per estar amb nosaltres, feliç jornada, que sigui tot un èxit, que això està assegurat, i ens anem veient. Moltíssimes gràcies. Adéu. Adéu. Adéu.